Hola, què tal? Bona tarda, benvinguts a tothom, gràcies per venir. Aquest vídeo era de fa 5 anys. Todos hemos cambiado un poco, ¿no? I alguns són alcaldes de Barcelona, no ho eren en aquest vídeo. No sé si 5 anys després hem complert totes aquelles promeses o idees que teníem sobre el periodisme, però ho hem intentat. Ara, fa poc, fa uns dies i tal, està fent un reportatge per Crític i a vegades a Crític tenim temps per escriure, per pensar i per fer les coses. Dic a vegades, perquè al principi sabeu que la nostra idea era allò de fer periodisme lent, però això seria com la primera gran mentida de Crític. Al final fem periodisme molt ràpid, però a vegades tenim temps. I fent un reportatge sobre mitjans de comunicació vaig poder llegir un llibre que estava molt bé, que es diu Medios de comunicación al servicio de quién, de Jesús González Pazos. I al llibre hi havia una dada que em va al·lucinar, no perquè no la sapiguéssim, però no l'havia vist mai escrita. Diu que el 70% de l'oferta comunicativa al món depèn de 5 consells d'administració. I a l'estat espanyol és encara pitjor, perquè diu que el 80% de les audiències de tele i de ràdio, o sigui, de la gent que està mirant la tele i la ràdio, depenen de 4 consells d'administració. És a dir, 4 consells d'administració avui estan decidint el que veuen el 70 o 80% de la gent a l'estat espanyol, el que veuen, el que senten a la ràdio. Clar, molta llibertat de premsa, molts mitjans, però al final, com em deia el Boaventura de Sousa Santos, un sociòleg portuguès molt interessant, en una entrevista Crític deia: llibertat de premsa? Sí, però la tenen ells. Sobretot la tenen els que tenen diners. Tot i això, davant de l'imperi hi ha la Gàl·lia. Llavors nosaltres intentem ser allò els petits gals en això. I Crític existeix i existirà, i avui celebrem els 5 anys de Crític i estem supercontents i per tant faré un discurs optimista, un discurs una mica amb confiança. I a més no estem sols en això, perquè abans que nosaltres i després de nosaltres han sorgit molts mitjans de comunicació independents, crítics, lliures, que depenen sobretot dels seus periodistes, i vull citar-los perquè són amics i companys de viatge. La Directa, Públic, El Salto, El Diario.es, La Marea, Infolibre, Contexto, Alternativas Econòmiques, la revista Opcions i uns quants més. I Setembre, que els veig allà, des d'Osona, les comarques d'Osona, que també són importants. Doncs, per tant, això, que no estem sols, jo crec que cada vegada ho fem millor i ho farem millor i farem més bon periodisme i més crític. Dir-vos, ja que és l'aniversari de Crític, que Crític va bé. Va bé, de moment, que les coses van bé. No hem hagut de demanar cap crèdit a cap banc, ens mantenim amb els recursos dels subscriptors i dels socis col·laboradors de la cooperativa. Tenim ja 1.800 subscriptors, els que no ho sou, animeu-vos, com ja sé qui sou els d'aquelles files i els d'aquelles files. Intentarem convèncer avui, un dia més, cada dia, perquè us feu subscriptors, per mantenir la filosofia una mica de Crític, d'allò que el periodisme, si no te'l fas, te'l fan. I si no te'l fas tu, te'l fa la Caixa, te'l fa el BBVA, te'l fa el Santander, te'l fan les elèctriques, te'l fa l'IBEX 35. Per tant, intentem fer-lo entre nosaltres, ens sortirà millor o pitjor, però subscriviu-vos a mitjans crítics independents, sigui Crític o siguin els altres companys de viatge. I res, seguirem fent periodisme lent, en la mesura del possible, seguirem fent periodisme en profunditat, seguirem investigant, seguirem fiscalitzant el poder, sigui quin sigui, i sobretot els poderosos. I això, intentarem que duri 5 anys més i tornem a celebrar 10 anys més. No posarem aquest vídeo perquè la gent ja potser dirà ja canta, farem un altre vídeo, tindrem pasta per un altre vídeo. I res, avui és dia de vaga climàtica, és un dia important i ha coincidit, no estava buscat, ha coincidit, però ja ens va venir bé que fa mesos vam pensar en convidar aquests dos companys de viatge, amics i referents en moltes coses, que són la Yayo Herrero, que sabeu, referent ecologista, enginyera agrònoma i tal, a més, m'ha fet molta gràcia això. Un enginyer entre nosaltres sempre va bé. I de sobre conegut per nosaltres el David Fernández,
No, Astèrix, no? Activista social, periodista, col·laborador de La Directa i company de moltes batalles. Benvinguts i gràcies per ser i per ser-hi, no? Una frase molt del David, que l'he copiat. Què tal, com esteu? Teniu un micro. Aquí. Com esteu? Ara sí. Estem. Traient el dolent, tot bé. Sí, hi ha moltes coses dolentes. Tindrem una conversa tranquil·la, que la meva companya, cap de redacció i líder de Crític, Laia Soldevila, ens ajudarà una mica a moderar perquè jo no parli tant. Exacte. Jo crec que està bé aquest binomi d'intentar que el Sergi no parli tant, perquè ja veieu que quan comença... Jo crec que per començar i per trencar una mica el gel amb ells dos i perquè puguin parlar una mica largo i tendido, entès perquè tenim més o menys una hora una mica més, la pregunta és com veieu el món? Sé que sona molt genèric, però a la vegada quins són els problemes que més us preocupen? El que vulgui. Això no ho hem preparat. Es pot resumir molt o es pot fer molt extens? Hem fet assemblea bona tarda a totes i a tots. Com estem? Jo crec que estem contents i contentes d'estar aquí en aquest 5è aniversari, tal com estan també els mitjans independents alternatius. 5 anys és molt en aquests temps de capitalisme senil. Hem fet una petita assemblea perquè la primera pregunta ens han dit que era aquesta i no sé si anticipar, jo he dit el capitalisme i la Iaia ha dit el patriarcat. Per tant, la primera és consensual. Jo crec que el binomi capitalisme-patriarcal que posa ja en risc de forma òbvia la vida i la supervivència. Però si hagués de ser, com el temps sempre és un bescàs molt sintètic, diria que el que més em preocupa és la violència de la indiferència. Bueno, yo compartiendo que el capitalismo y el patriarcado, ese binomio es un binomio absolutamente criminal y que es un problema grande que tenemos, si tuviéramos que perfilar un poquito más intensamente, a mí lo que más me preocupa es que viviendo un verdadero momento de guerra contra la vida, viviendo un momento de emergencia, no ya climática como están reclamando hoy los chicos y las chicas fuera, sino de emergencia social, de emergencia de vivienda, de emergencia de supervivencia, de emergencia democrática, viviendo un momento de emergencia. Sin embargo, tengo la sensación de que la crisis mayoritariamente pasa política y socialmente inadvertida. Y que en ese pasar política y socialmente inadvertida para grandes mayorías sociales, lo que surge muchas veces como respuesta son ultraderechismos y neofascismos, que son tremendamente preocupantes, pero por otro lado, visiones de la socialdemocracia que se han transformado también en neoliberalismos progresistas y que abren la puerta a esos fascismos, ¿no? Esa es mi mayor preocupación y ese, desde mi punto de vista, es el trabajo que tenemos que afrontar o que tenemos que enfrentar. Clar, precisament això que deies, aquest binomi i aquestes preocupacions, aquest tipus de governs, però quan l'esquerra arriba al poder, i a vegades passa, creieu que pot, o ha acabat governant radicalment, que s'ha pogut enfrontar a aquests lobbies que també creen crisis econòmiques, crisis ambientals, etc. Creieu que l'esquerra ha tingut prou de força quan ha arribat al govern? Empieza tú que tienes experiencia. Antecedentes, se dice ahora. Penales. La pregunta té moltes respostes. Jo m'aniria a una persona tan estimada com la Iaia, que és el Jorge Rietzmann, quan diu, a la primera pregunta, en quin món vivim, en quin món pensem que vivim, realitat, ficció, paradís, infern, quan diu que això de la democràcia és un simulacre. Democràcia no és votar cada 4 anys, és alguna cosa més densa, més compartida i més quotidiana que votar cada 4 anys. I ell ho diu molt clar, no vivim en règims democràtics, formalment des d'un punt de vista liberal sí, però vivim en una plutocràcia on mana qui més té. I en aquests moments qui té són 82 persones que tenen el mateix que la meitat de la humanitat. I després, els que ens deixen votar, en aquest 16% del món privilegiat on vivim nosaltres, només ens deixen escollir en un altre règim que és la poliarquia, és a dir, ens deixen escollir quina fracció de les elits acabaran fent el mateix.
Ara que sembla que diuen que es tanca un cicle que també està, jo crec, en el naixement de Crític, que és el del 15M, el propi que vivim en aquest país, que diuen que el volen tancar per dalt. Jo recordo sempre una pintada aquí a Plaça Catalunya del 15M, que era «Donde está la izquierda, al fondo a la derecha». I si agafes la lògica, com apuntava molt bé la Yayo, de quina és la història de la socialdemocràcia europea, que ha sigut l'autèntic, i això no ho diem nosaltres, ho ha dit des de Wallerstein fins a Ofe, dient l'oblit de les persones més vulnerables, l'oblit permanent de les condicions de vida i treball, l'abandonament de les perifèries, i especialment la socialdemocràcia alemanya, ha arribat tota aquesta crisi de que no hi ha hagut esquerra i que en absència d'esquerra ha vingut el vendaval neoliberal i la marea ultra. Jo crec que és important assenyalar-ho, i ha arribat a aquest punt, com molt bé apuntava ara la Yayo, que les úniques alternatives que ens ofereixen, sistèmiques, és haver d'escollir entre el replegament identitari ultra o el neoliberalisme pijo i progre, és a dir, Hillary Clinton o Trump, Macron o Le Pen. I això són sortides sistèmiques, per mi és continuar en la trampa. Per tant, el món s'ha tornat boig, que deia Chesterton l'any 1899, doncs sí, segurament, i està embogit en aquesta voracitat, que és l'única revolució sense límits que hi ha obert en aquest moment, és una revolució que es diu capitalisme, i és una revolució que té ja tots els límits permanentment, i tot ho accelera, tot ho esbotza i tot ho destrossa. I jo crec que aquest és el veritable, tornant a la primera pregunta i a la segona, i ara vaig a l'esquerra, doncs no, jo crec que a més, quan diem les institucions polítiques, siguin municipals, siguin autonòmiques, siguin sobiranes, quan diem per què hi ha la impotència de fer, perquè en Barcelona en 5 anys no s'ha pogut fer res en polítiques d'habitatge, perquè continua, ha pujat el lloguer un 300% en 20 anys i els salaris un 50%, perquè no hi ha cap mecanisme polític, és perquè aquesta pròpia plutocràcia ja ha limitat la democràcia i l'ha reduït a la mínima possibilitat representativa, però qui ha buidat de possibilitats sobiranes a les institucions ha sigut precisament aquests 40 anys de neoliberalisme hardcore arreu del món, des del Xile d'Allende fins on vulgueu, fins al soft i maquillat, que és el que hem viscut a Europa, perquè avui parlar d'Europa com un projecte democràtic, social, és un projecte de les elits europees en un context molt determinat, fonamentat en el combat econòmic competitiu, que és aquesta batalla sense fi, que es diu capitalisme, i que la NASA, poc sospitosa d'estar a l'esquerra de Déu o a l'esquerra d'aquesta taula, ja fa 5 anys que va dir que li quedaven a la civilització industrial com la coneixem, a l'antropocè, li quedaven només de 20 anys de supervivència per 3 coses, fonamentalment, deia, per col·lapse ecològic, per l'extralimitació en la que ja vivim, per unes desigualtats socials que ja són ingovernables i ingestionables en zones de no dret, de no vida i de no lloc arreu del món, i per la cobdícia brutal de les elits que han decidit un final tipus imperi romà. Isaac Joshua també ho diu, que el final del capitalisme s'assemblarà més al final de l'imperi romà que a una revolució francesa. I jo preferiria que fos una revolució francesa. Que la resistència sigui inevitable, perquè ho és, no garanteix que sigui endreçada, racional, raonable, ecologista, feminista, igualitària i cooperativista. No està escrit enlloc, i el vendaval de la història també ho ha acreditat més d'una vegada. Fin de la cita. Després em posaré més esperançador, ho prometo. Sí. Tranquil. Conversa tranquila. Sí, no. Yo estoy bastante de acuerdo con mucho de lo que ha planteado, David, ¿no? La experiencia, yo no he estado nunca en las instituciones, pero sí que tengo cerca mucha gente que ha llegado a las instituciones, ¿no? Y los límites que ofrecen son importantes. Ahora bien, también ofrecen posibilidades, creo yo, y abren, digamos, grietas de disputa, que luego la cuestión es que se quieran seguir o no se quieran seguir, ¿no? Yo, por lo que tengo más cerca, voy a hablar del Ayuntamiento de Madrid.
En el Ayuntamiento de Madrid, por ejemplo, la política económica que se siguió, sin ser una política ni mucho menos bolchevique, pero fue una política, digamos, de socialdemocracia real, de la socialdemocracia que se entendía en la época de los 30 gloriosos, ¿no? Fue una política que introdujo impuestos con carácter progresivos, bastantes impuestos. Fue una política que le metió mano a todo el despilfarro brutal y a veces simplemente corrupción que venía del gobierno anterior. Y fue una política que apostó por una forma de generar recursos, pero no era solamente generar recursos, es decir, el objetivo no era tener superávit, no era rescindir la deuda, sino que con ese superávit se pudieran hacer políticas sociales, ¿no? Esto que parece una cosa súper racional, un gobierno con buena gestión genera superávit, paga la deuda religiosamente, una deuda que era ilegítima y que podía haberse planteado el tema del no pago de la deuda, pero la paga y aún así queda dinero para hacer políticas sociales y se hacen políticas sociales, pues termina generando que Montoro establezca una regla de gasto y diga que no es legítimo gastar el dinero que le sobra al Ayuntamiento de Madrid por buena gestión en políticas sociales, ¿no? Y esa pelea, esa pugna que da el que entonces era el concejal, Carlos Sánchez Mato, en un momento determinado se salda con una claudicación del propio Ayuntamiento de Madrid, que claudica, pero podía haber seguido la pelea, ¿no? Podía haber seguido la pelea porque era legítimo, porque era la única ciudad que se le había introducido esa regla de gasto. ¿Qué quiero decir con esto? Que hay grietas, pero cualquier grieta va a topar, creo yo, en un momento determinado con un elemento de desobediencia. A veces de desobediencia a una ley establecida, que hay que saltarse, y a veces de desobediencia a una ley no escrita, a algo impuesto que es fraudulento, pero que se sitúa para que se siga alentando la idea de que es que no se puede hacer otra cosa. Por tanto, desde la institución creo yo que un planteamiento de desobediencia es inevitable, y aquí viene la cara B. Nadie decente puede desobedecer en una institución si no hay cantidades enormes de personas en la calle que obligan a desobedecer y que sostienen esa desobediencia, ¿no? Es decir, que sí que creo que no digo que solamente la institución tenga la llave para transformar ese mundo que decíamos que nos preocupa anteriormente y que es muy grande, pero creo que también dentro de la institución hay grietas que se pueden aprovechar, grietas que se harán tan grandes como sea el movimiento que sea capaz, por un lado, de presionar y por otro lado de apoyar, creo yo, ¿no? Pues sí. Yo creo que estamos en síntesis otra vez. Ahora me quitaré el mal recuerdo. O sigui, jo crec que quan parlem d'institucions podem aplicar el mateix que tenim penjat aquí darrere com a lema de crític, no? És les institucions democràtiques que ens permetin autogovernar-nos o les fem o ens les fan. Això és així. I per tant jo necessito institucions comunes, no? Que ens permetin garantir la vida en comú, la interdependència i la diversitat, no? I jo crec que l'experiència personal va just en el punt final que apuntava la Yayo. Cadascú té els seus records, tota mirada és fractal i fins i tot és íntima, però jo recordo aquells 3 anys al Parlament. Si abans d'entrar al Parlament el 2012, aquell octubre del 12, m'haguessin dit que a la tardor del 2015 s'hagués prohibit el fracking com a fractura ecològica al Parlament de Catalunya, s'hagués demanat el tancament dels CIES, s'haguessin prohibit les bales de goma, s'hagués aprovat una llei contra l'homofòbia, s'hagués denunciat per unanimitat el cas 4F i s'hagués demanat la revisió del muntatge policial contra companys d'aquest barri que eren els 11 del Raval, hagués dit, tu ets un utòpic, el meu interlocutor, no? Va passar. Però la força on estava? A dins, en guanyar el debat? No, la força és que qui guanya el debat de les bales de goma, ho sento molt, és Esther Quintana. Hi ha el moviment de solidaritat que aconsegueix generar un debat, i és la potència social i democràtica de la gent. El fracking igual amb l'ecologisme social d'aquest país, la llei contra l'homofòbia, el moviment LGTBI, el tema antirepressiu, la feina d'un mitjà crític com va ser Metro Münster amb el documental Ciutat Morta, o en el cas
del Sonsa del Raval, doncs també una molt difícil solidaritat antirepressiva, perquè el tema era el que era, no? Però és la força, per exemple. Per tant, hi ha una dialèctica entre l'endins i l'enfora. A mi el que em preocupa sempre de l'esquerra moltes vegades, o d'algunes esquerres, és que sempre diem que són estratègies combinades i complementàries i acaba sent l'única estratègia. I arribes allà i la institució, que està pensada també per això, t'atrapa. I aleshores, o ja el que dèiem nosaltres era que portàvem un baudrier, un cordó umbilical invisible per poder saber què anàvem a fer allà dins, o com deia una companya del País Basc, nosaltres hem vingut a aquesta institució a canviar les coses. I si algun dia ens donem compte d'aquests límits, ja ens marxarem i farem altres institucions que em permetin canviar-ho. Però jo no els regalaria la democràcia, ni les institucions, ni principis bàsics de la vida en comú als altres. Per tant, jo també vinc d'un projecte que creu en el municipalisme com a primera línia de defensa de la democràcia. I per contra, com diria també la Saskia Sassen, qui ha entès que el negoci global són les ciutats i entra en tromba a les ciutats és el capitalisme. O sigui, avui la gran transferència de rendes de baix a dalt són les ciutats i el negoci brutal d'extraure plusvalua, ja no del treball, sinó de l'especulació immobiliària i dels serveis públics i de tantes altres coses. Em podeu tallar quan vulgueu perquè m'enrotllo molt, ja ho sé. Que sapigueu que podeu fer preguntes des del públic i tal. Aquí tenim una hostessa magnífica que es diu Roger Palà, que aixequeu la mà i llavors us dona un pòstit, apunteu la pregunta i després farem una mica resum per si hi ha 200 preguntes, perquè així dona temps una mica que surtin tots els dubtes cap a la Yayo i cap al David. Jo, al voltant d'aquest debat, clar, dèiem, la Naomi Klein, el Jorge Reitzman, vosaltres mateixos ho heu dit, que moltes vegades per enfrontar-se al canvi climàtic, a l'emergència climàtica, per enfrontar-se al patriarcat, per enfrontar-se al colonialisme o neocolonialisme actual, el problema principal és destruir el capitalisme. És una cosa que no sé si tothom té tan clara, perquè hi ha gent que confia en el capitalisme verd, en el capitalisme de rostre humà, en el capitalisme feminista, fins i tot, i liberal. Però clar, la gran pregunta és com comencem a fer-ho? Com comencem a fer-ho? Perquè el capitalisme no el destruirem, diguem-ne que la destrucció del capitalisme no està a la volta de l'esquina, no sembla. Però comencem. Hi ha una idea que jo em vaig quedar del David ja fa temps i tal, quan eres parlamentari, fixa't, o abans, segurament ho havíem parlat abans, que és allò de crear institucions del bé comú nostres, i de fet és una cosa que ja fem, que sempre hem fet des de fa potser segles, crear institucions del comú, del bé comú, des del cooperativisme fins a la banca ètica, des dels mitjans de comunicació independents, com La Directa, com Crític, fins a, jo què sé, les festes majors alternatives del teu barri, del teu poble. Això, explica-m'ho, això és una manera realment de crear un contrabloc contra el capitalisme d'una manera subtil, no? Sí, això és veritat, l'altre dia diu fins que es donin compte, el COP57 a la cooperativa, que és una institució del comú per mi, milers de persones i més de 1.000 cooperatives, sempre diem, quan s'entengui el Banc d'Espanya del que estem fent, baixar el preu del diner, no creure en l'especulació, ja vindran. El que passa que, òbviament, ja ens vam sortir fora de la lògica del Banc d'Espanya i de l'Euribor. I és veritat que amb el temps continuo pensant, això crec que m'és molt influenciat i intento ajuntar els debats quan parlem de municipalisme per totes les lliçons d'aquesta pràctica, també teoria que barreja feminisme, ecologisme, cooperativisme i municipalisme, que és el confederalisme curt, i és construir des de baix autèntics refugis democràtics on la vida sigui possible. Jo crec que la tradició també ve molt de l'escola de la desobediència civil, que és també, al final, és construcció d'alternatives i és saber quan d'enganxats
estem a un capitalisme que és addictiu de forma molt subtil i moltes vegades com a lectors, com a consumidors frustrats, com a espectadors fallits, i agafant un llibre que em sembla preciós, que és del Howard Zinn, que és Nadie es neutral en un tren en marxa, que deia que al final l'únic territori realment alliberat del que disposem és la vida quotidiana. I és en la vida quotidiana on cada dia i en cada gest te la jugues i demostres que un altre món és possible o que continues reproduint el mateix. Això podria ser en termes materials, no? Si surts al carrer i veus que cada pa està durant un desnonament i te'n vas, no? O et quedes, si quan tornes a casa sents una pallissa masclista i tires la porta avall amb la resta de veïns o et calles, o si vas pel carrer com ara quan sortia del metro i veus 25 guàrdies urbans de Barcelona perseguint 50 manters a dins del metro i o t'atures o també fas aquesta indiferència com si no veiessis. I l'altre en positiu, o sigui, una cosa en positiva i un principi d'insuficiència. Jo crec que la positiva és aquesta, quan un fa la radiografia de com d'enganxat que està el capitalisme, doncs jo avui no estic a la Caixa, estic en finances ètiques, l'energia ve de Som Energia, no li dono ni un cèntim d'euro al Conde de Godó, llegeixo la Directa, Crític i alternatives econòmiques, tot el tema de l'alimentació està connectat amb ciutat, amb cooperatives directament vinculades a la pagesia, i això jo crec que aquesta setmana, amb un altre fet, si voleu, ho hem vist molt clarament. Quan Foment Nacional del Treball, la patronal, posa una querella contra una pàgina web de consum estratègic al marge del que cadascú consideri dins del debat entre l'independentisme i el no independentisme, anem a dir-ho així, com surten dient, posant una querella, pràcticament una demanda, demanant que retirin la campanya perquè afecta la lliure competència, és a dir, ens estan intentant usurpar el dret a decidir com a consumidors en base a uns valors. Però jo crec que sí, jo crec que l'estratègia és... Jo crec que des de l'esquerra hem de desnonar, ja sé que és una paraula molt lletja, a Hegel. No hay final del cuento, no hay final de la historia, y toda la vida habrá que estar cuidando las vidas, regando las plantas y limpiando los cristales, por decirlo. Però jo crec que és la millor alternativa que hem tingut, i fins i tot ara que veig, el Roger fa molts anys que ens coneixem i pensem aquells anys 90, i quan al Gràcia van aprovar el casal de joves l'any 1991 i tots ho celebrava, ja tenim casal de joventut municipal. El van obrir l'any 2011 i no era el casal de joves de Gràcia, entendreu que som barrionalistes, era el casal de joves de Barcelona, l'Espai Fontana, que és magnífic com a espai públic. No ens vam quedar de braços creuats. A partir de l'any 92-93, amb una fase d'ocupació contra l'obertura de casals, va haver-hi un moment que hi havia més de 34 espais autogestionats i els espais de trobada o te'ls fas o te'ls prohibeixen, per dir-ho així. També en un context, una setmana molt complicada per molts motius. Però jo crec que sí, que la vida quotidiana és l'autèntic dic de contenció i de construcció d'alternatives. I el principi d'insuficiència és que crec que el capitalisme va a una velocitat de creuer que necessàriament necessitem segurament coses molt més amples que afectin a les decisions polítiques, que afectin altres formes de governança, que afectin al propi país, al propi estat espanyol, a la pròpia Unió Europea, que s'està destruint a si mateixa cada dia més, i òbviament al planeta. I sí, i la Unió Europea mira a una altra banda, però Sea-Watch, Open Arms, en termes concrets, han salvat 60.000 vides, i l'APA ha aturat 1.500 desnonaments. I això a mi és el fre d'emergència que deia Walter Benjamin, que és qualsevol revolució. Al final, parar la híbris del poder i la bilis del diner. I crec que sí, i a més crec que no s'han donat compte, perquè el capitalisme sempre va per dalt, com un transatlàntic, no es dona compte del que hi ha per baix, però clar, això l'atures al teu territori, a la teva comunitat social, política, però farà falta alguna cosa més que resistir en la vida quotidiana. Sí, a mí la parte, quiero decir, yo todas estas instituciones del común me parecen clave, y lo que estoy comprobando alrededor con los compañeros y compañeras de diversos activismos es que
la generación de todos esos entornos cooperativos que afectan a determinados ámbitos de la vida, lo que nos están ayudando es a construir, que yo creo que es una cuestión absolutamente clave, a construir comunidad. Es decir, yo creo que un gran problema que tenemos ahora mismo es esa fragmentación, incluso esa destrucción deliberada. El capitalismo no solamente pelea por los recursos o pelea contra los derechos laborales y sociales, sino que destruye y ataca los vínculos y las relaciones, ¿no? Y yo creo que ese es un elemento clave, y todos estos proyectos lo que hacen es, digamos, tener una tendencia que va en contra de la entropía, digamos, de la destrucción de comunidad y crear comunidad. Ahora bien, bueno, decir también que todos esos elementos me parece que son básicos para poder crear contrapoder, y sobre todo que para poder generar un activismo sano, yo creo que hace falta que las personas experimentemos el éxito de hacer cosas juntas. Porque en el problema también que tenemos ahora mismo en el mundo, y en esta, aparte de los fascismos y aparte de una socialdemocracia que pueda ser neoliberal, está también nuestra propia torpeza. Es decir, que es cómo es posible que si compartimos diagnósticos de lo que tenemos encima, estemos creando la mierda de movimientos sociales y políticos que estamos creando, donde la gente se mata, donde la gente se da navajazos, donde es más peligroso reunirte con tus compañeros que salir a pelearte con los de Vox. Quiero decir... Creo que Madrid está bien, ¿eh? No. O sea, lo que quiero decir es que o somos capaces de construir movimientos donde la gente, lo hablaba esta mañana con una persona, guarde sus emociones pero no se vuelque en un sentimentalismo visceral y tenga capacidad de razonar políticamente sin dejar fuera las emociones, pero de ser capaz de entender lo que nos va y lo que nos jugamos en construir colectivamente con otros en ese mundo diverso, o lo tenemos difícil, ¿no? Pero creo además, compartiendo lo que dices de que la clave son las vidas cotidianas, que en este momento, precisamente por la crisis ecológica, la posibilidad de colapso ecológico y energético, el crecimiento brutal que están teniendo los fascismos, ese proceso de desahucio de una parte de la humanidad que está siendo, pues, las dinámicas migratorias, es que es también muy importante que frenemos procesos destructivos que se dan dentro de la propia institución. Lo digo porque, pensando por ejemplo en mi comunidad autónoma, pues puede haber mucha gente obrera de barrios como Fuenlabrada o como Móstoles, barrios obreros, ¿no? Que no tengan ni el tiempo, ni la posibilidad, ni a lo mejor los aprendizajes que hace falta para construir asambleas y procesos cooperativos. Y sus hijos e hijas también necesitan ir a una escuela pública, necesitan ir a un hospital, y por tanto una institucionalidad mínima sana es necesaria, es absolutamente necesaria, ¿no? O luego porque, por ejemplo, también cuando pensamos en la dinámica del cambio climático, claro, no es solo que se está hablando mucho ahora la transición a las renovables. Transitar a las renovables, así formulado, es el lado amable del abordaje del cambio climático. Pero transitar a las renovables significa debatir en qué se va a utilizar el cobre, el litio, el platino, el neodimio, el disprosio que hacen falta para fabricar placas solares aerogeneradores, que también se quieren usar para construir coches eléctricos, que también se quieren usar para ampliar la economía digital, y que resulta que las reservas que quedan no dan para todo ello. Es decir, es un debate, son debates que no solamente se pueden resolver desde las comunidades y desde lo más básico, sino que requieren política e institucionalidad, que a veces está, como tú muy bien decías, a otras escalas, ¿no? O, por ejemplo, pues viendo los problemas de la gota fría de este año en Murcia, cuando vemos que en realidad lo que ha pasado, es decir, son eventos climáticos que se agudizan con el cambio climático, pero que han existido siempre. Pero el problema que tienes es que de repente lo que ha sucedido en Murcia es que el río ha sacado las escrituras, ¿no? Y no se ha encontrado, al sacar sus escrituras, que tenía que correr por sitios donde los pelotazos sucesivos urbanísticos han ido construyendo de forma irracional. Lo que quiero decir con esto es que la adaptación al cambio climático requiere unas inversiones impresionantes para poder sacar infraestructuras peligrosas de la orilla del mar, para poder trasladar personas a otros lugares que van a ser inundados, para construir algunas infraestructuras verdes o desarrollarlas que puedan evitar los peores impactos de las crecidas, y eso supone dinero público
y bastante probablemente también dinero privado que del modo alguno puede esperar retornos y bonificaciones al poner el dinero como los que ha venido teniendo hasta ahora. O sea, lo que quiero decir es que si pensamos las salidas desde la perspectiva exclusivamente de las vidas cotidianas, nos estamos dejando fuera a un montón de gente. Y yo creo que una clave central de la política, del derecho, tiene que ser lo suele decir mucho un amigo común que es Santi, ¿no? Tiene que ser la protección de la fragilidad. Es decir, es que la vida es frágil, la vida es vulnerable y el sentido de la comunidad y de la política es proteger la vulnerabilidad, ¿no? Y hay una parte que la podemos hacer de forma autónoma y construida y teniendo en cuenta que somos 7.100 millones de personas en este planeta, hay otra parte para la que necesitamos sí o sí instituciones que se tienen que poner al servicio de la vida como sea. Y eso solamente va a ser posible si obligamos a que sea así. Y para obligar a que sea así, hace falta de que seamos conscientes de cuál es el marrón que tenemos delante, cómo lo podemos afrontar y, por tanto, veamos si somos capaces de sacar la inteligencia y la generosidad de construir con otras, aunque no todas seamos iguales, ¿no? Jo dues coses molt ràpides perquè et miro molt la iaia i perquè em fa pensar molt. I jo estic convençut del que diu, ho comparteixo absolutament. És a dir, l'Estat és un camp de batalla, no? I en termes anglosaxons hi ha hagut una captura de l'Estat, no? Per les forces del mercat, anem a dir-ho així, o per l'impuls neoliberal. I l'Estat avui pràcticament, i si no mira Grècia, doncs ha sigut la gestoria dels interessos financers. Per tant, contra la captura de l'Estat, la reconquesta de la defensa de l'interès general. I efectivament, si hi ha hospitals, si hi ha escoles, si hi ha biblioteques, és perquè hi ha hagut una cosa que es deia Estat, que és com el yin i el yang, té una part brutal i té una altra part que ens serveix precisament per aquest dret, per protegir el dret a la fragilitat. L'altre és com també, perquè l'altre dia també jo escoltava el Mayayo, historiador, quan es proclama la República el 31 i quan han de canviar la institució resulta que allà no poden moure ningú, em sembla que només hi ha una decena de canvis de funcionaris, i per tant també com l'Estat s'ha protegit contra qualsevol hipotètic canvi. I crec que també, com quan les coses estan escrites són interessants, Jordi García Jané, que tots coneixeu, entre d'altres pioner del periodisme alternatiu, amb un equip i una assemblea que era Illa Crua, que ve, jo crec que de la mateixa escola emancipatòria i humanista de la Yayo, que és l'ecologisme, que és l'antimilitarisme i que és el pacifisme. Ell va escriure Déu capitalisme, jo crec que el 2015, arran després del 15M, i també ho deia, i deia que necessàriament havia de ser una matriu de canvi, no un model, una matriu, que sabíem com havia de ser. I per suposat hi havia la via institucional, per suposat, hi havia la via de l'activació popular i hi havia la via de l'enxarxament comunitari, perquè, com molt bé ha dit la Yayo, el que més s'ha carregat al capitalisme és el vincle social comunitari, allò que ens fa reconèixer-nos com a iguals els uns als altres, com interdependents, que necessitem els uns als altres. I després és veritat que feia una matriu que a mi em sembla molt interessant i que crec que, perquè canviar un model econòmic abans que sigui un final de l'imperi romà en sec, i deia una matriu triple, que era, per suposat, una economia pública que garanteix que hi ha coses que no es toquen, que el mercat, en paraules de Polanyi, la radical incompatibilitat entre societat i mercat capitalista, doncs les pensions no seran pastura per l'especulació, ni l'educació, ni la salut. Hi ha coses que no tocarà la híbris de l'acumulació i de la dominació. Un sector que era el de l'economia social i un sector que era el de l'economia que coneixem de mercat productiva, però sota una fortíssima regulació. I aquesta era la matriu de trànsit que ell veia que podia intentar arribar a temps, no sé si a destruir, però sí a superar, òbviament, un model postcapitalista. I permeteu-me un detall per fer la síntesi un altre cop entre el que intentava dir i el que sí que deia la Yayo. Per què volem les institucions? I fa falta institucions i per què serveix reconquerir democràticament una institució. Veig un cabell blanc per aquí al mig, que és el de la Dolors Sabater.
I una de les primeres decisions que va prendre quan van guanyar l'alcaldia de Badalona, imagineu-vos quina decisió, va ser tornar a obrir les fonts dels barris més pobres i més vulnerables. Perquè Albiol, els barris més pobres i vulnerables, Albiol del PP havia tancat les fonts perquè no es poguessin fer ús del dret a l'aigua. Imagineu-vos si serveix per alguna cosa conquerir democràticament una institució per tornar a obrir les fonts. En Madrid pasó algo parecido también, con lo de las fuentes, sí. Hay una cosa que, hablando de propuestas, ya que estábamos lanzados, institucional, institucions socials del bé comú, que es como un nuevo paradigma, no sé, para mí, nuevo, porque soy un poquito cortito, soy periodista. Pero me ha interesado mucho esto del, bueno, esto, planteas del ecofeminismo, ¿no? Esta cosa. Esa cosa. Porque lo ves y dices, wow, esto era, ¿no? Explícalo como si fuera yo. Te ha faltado decir, chico con decir esto de ¿qué tiene que ver el ecologismo con el feminismo? ¿Qué tendrá que ver? Por favor. Bueno, el planteamiento ecofeminista, en el fondo, que es una corriente de pensamiento y un movimiento social, tiene un punto de partida bastante sencillo, y es el preguntarte de qué depende la vida. O sea, qué es lo que hace que cualquiera de las personas que estemos aquí hayamos podido llegar del día que nacimos a hoy estando vivas. Y hay que reconocer dos dependencias. La primera se llama ecodependencia, y es que somos una especie viva que vive inserta en un medio natural del que obtenemos todo lo que necesitamos para sostener la existencia, en un medio natural, y esto es importante, que no ha sido ni fabricado ni es controlado a voluntad por los seres humanos. Y digo que es importante porque cuando tú estudias en una facultad de Ciencias Económicas tienes una asignatura, si la tienes, que se llama Economía de los Recursos Naturales, como si los recursos naturales fueran un subconjunto de la economía y no más bien la economía un subconjunto dentro de la biosfera. Y eso ya induce a confusiones importantes, ¿no? Y además de no ser producidos ni controlados a voluntad por los seres humanos, tienen límites, lo cual quiere decir que sobre esta base físicamente limitada absolutamente nada se puede plantear crecer de forma ilimitada, y que lo que llamamos crisis ecológica no es en realidad más que verbalizar el haberse caído del guindo de poder crecer ilimitadamente y dar cobertura a las necesidades de todas las personas en un planeta que tiene límites físicos. Pero es que además la vida humana tiene una segunda dependencia. Esta segunda dependencia es la interdependencia, porque nuestra vida transcurre inserta en otro territorio material que es nuestro cuerpo. Un cuerpo que es finito, un cuerpo que es vulnerable, un cuerpo que no sobrevive a lo largo de toda su existencia si nadie lo cuida. Resulta que en la primera infancia, en los momentos de la vejez, en los casos de diversidad funcional, igual cual sea la naturaleza de la diversidad funcional, o cuando estemos enfermas, ni siquiera un locurón de enfermedad, o sea, una rotura de pierna que te tengas cayolado 5 meses o 5 semanas, y ya somos conscientes de lo que es necesitar para la supervivencia cotidiana que otras personas cuidan y atiendan las necesidades del cuerpo. Y lo que sucede es que a lo largo de toda la vida, y prácticamente en casi todos los lugares, quienes mayoritariamente lo han hecho han sido mujeres. No porque estemos mejor dotadas genéticamente para ocuparnos del cuidado de los cuerpos, sí para gestar y parir, sino porque vivimos en sociedades patriarcales que tienen una división sexual del trabajo que asigna de forma no libre las tareas de cuidado mayoritariamente a mujeres. Si somos ecodependientes y sujetos a los límites físicos, y somos interdependientes y una a una las personas vulnerables, lo que podemos concluir es que la vida humana no es una certeza por el hecho de haber nacido, es una posibilidad. Una vida nacida es una vida posible que solamente se materializa en la medida de que se dé en una sociedad que interactúa con los bienes fondo de la naturaleza para producir bienes y servicios, y que se desarrolla en una comunidad que es capaz de garantizar que se reciben los trabajos de cuidados necesarios y adecuados para cada momento del ciclo vital. Las ecofeministas, lo que decimos, y lo hemos aprendido además de una mujer catalana, de Anna Bosch, lo que decimos las ecofeministas es que más que hablar de salvar el planeta, que el planeta se salva él solito y no tiene ningún problema, lo que tenemos que pensar es cómo se sostiene la vida humana y también otras formas de vida
en un planeta parcialmente degradado. Y por eso hablamos del enfoque de la sostenibilidad de la vida y decimos que para poner la vida en el centro como prioridad, la de todas las personas, hace falta construir políticas, economías y culturas que coloquen esa vida en el centro, es decir, que prioricen la satisfacción de las condiciones de vida de todas las personas y además no para cualquier tipo de vida. Somos tan chulas que encima decimos que para vidas que merezcan la pena y la alegría de ser vividas. Entonces, bueno, no sé si ahora queda más clarito. Sí. Jo una mica, per seguir amb l'Estela, que has explicat què és l'ecofeminisme, preguntar quines són les propostes més concretes de què podem fer ara amb aquesta crisi climàtica. Què proposa l'ecofeminisme? Bueno, el ecofeminismo coincide con mucha de la propuesta ecologista, ¿no? En primer lugar, algunas de las cosas más obvias que se suele decir que es todo el proceso de descarbonización de la economía y todo el proceso de transición energética, con una serie de puntualizaciones. En primer lugar, hay un abordaje de la transición energética que tiene también una mirada feminista. Es decir, si miráis un poco los eventos donde se habla de la mesa de la energía, por ejemplo, a nivel estatal, hay un montón de señoros con sus corbatas, con sus trajes, y cuando miramos cómo se distribuye o cómo se reparte o cómo se accede a la energía, hay una forma también de pensar en la energía desde las condiciones básicas de vida. Es decir, cuando hablamos de pobreza energética, que no es más que una forma de pobreza, pero que significa o visibiliza el acceso a la energía, nos encontramos con la cara mayoritariamente de mujeres detrás, ¿no? Cuando estamos hablando de qué es necesario para sostener la existencia, nos estamos encontrando con las vidas cotidianas en las que mayoritariamente las mujeres se encuentran de alguna manera sosteniendo, ¿no? Pero quería señalar que además de esa descarbonización, es decir, al dejar de utilizar petróleo o recursos fósiles dentro de la matriz energética, necesariamente pasamos a usar energías renovables y limpias. Y pasar a usar energías renovables y limpias implica pasar de depender del petróleo a depender del resto de los elementos de la tabla periódica: litio, platino, cobre, neodimio, disprosio, que son también minerales finitos de la corteza terrestre. ¿Qué quiero decir con esto? Que cuando hablamos de poner la vida en el centro y las necesidades de las personas, no podemos obviar que la transición a las renovables no es una sustitución de una energía por otra, sino que estamos hablando de una energía con menor tasa de retorno y de una energía que depende de minerales que son extraídos en zonas saqueadas directamente, donde de forma mayoritaria el cuerpo de las mujeres vuelve a ser utilizado como campo de batalla y donde muchísimas comunidades de pueblos originarios o en campesinos en otros territorios son las que de alguna manera están sosteniendo esas luchas de resistencia, ¿no? ¿A qué me refiero con esto? Que una salida no capitalista, una salida que no sea mero capitalismo verde, una salida, voy a ser provocadora, que no termine en el ecofascismo, es una salida que necesariamente pasa por utilizar mucha menos energía. Pasa por aprender a vivir con mucha menos energía, obviamente con un carácter justo, de justicia. No van a reducir, digamos, linealmente todas las personas exactamente de la misma manera porque no sería en absoluto justo, ¿no? Y eso significa que no es solamente una transición energética, que muchos de los programas que vamos a escuchar en las próximas elecciones hablan solamente de transición energética, sino que es un cambio de modelo que afecta a las formas de producir, que afecta a las formas de consumir, que abre todo un debate de qué es necesario, de qué se puede entonces producir porque es necesario y de cuáles son entonces los sectores que se tienen que mantener. Es decir, el gran conflicto de esa transición justa no es lo que hay que hacer, que ahí todo el mundo se pone de acuerdo porque además genera crecimiento económico, sino lo que hay que dejar de hacer, que requiere además dejar de hacerlo con criterios de protección a personas y sectores que están ahora mismo en esos otros sectores que tienen que ir cerrando paulatinamente, ¿no? Es decir, yo creo que el mayor aporte
que hacen los ecofeminismos es, como decía, como se estaba planteando David, es básicamente el tema de situar la vida cotidiana de todo el mundo como absoluta prioridad. Y mirar desde la vida cotidiana implica cambiar el modelo de arriba abajo, que es factible hacerlo, que hay propuestas, que no es cierto que no haya propuesta, pero que implica meterle mano a los beneficios obscenos, que tiene un montón de gente que gana muchísimo dinero, y ahí es donde tenemos el principal problema, que es esa disputa de hegemonía política y disputa de hegemonía cultural. Es decir, no es un problema tanto ni técnico ni económico, sino de redistribución de la riqueza y de cambio de mirada cultural, como poco, para entender el problema que estamos afrontando, ¿no? Jo volia canviar una mica, gràcies, una mica de tema, però parlar també, no només tenim emergència climàtica, sinó també tenim emergència de regressió de drets, David, i volia fer-te aquesta pregunta després de tot el que ha passat aquesta setmana. I Jordi Cuixart diu que estem en un moment en què hauríem de tornar a aquesta quasi lluita antifranquista. Quina anàlisi fas de tot això? Quin panorama veus? Sucintament. Bueno, citaría a Evaristo, si es corto, ellos dicen mierda, nosotros amén, no es... Pero no. Mira, ya que hablamos de periodismo, yo citaría una máxima uruguayana que dice, de esta semana, al lugar de los hechos se personaron periodistas y otras fuerzas de seguridad del Estado. I la otra, la col·lectiva i la íntima. La col·lectiva, jo crec que agafant les paraules de Jordi Cuixart, quan dèiem quin és el primer principal, i ell agafava, òbviament, tota l'escola de la desobediència civil pacífica i no violenta, i deia el principal problema d'aquest món és l'obediència civil, no la desobediència, des d'Antígona i fins avui. Jo, en la part íntima, ho he viscut com una constatació de que mai res és per sempre, ni les victòries ni les derrotes, i que sempre podem tornar enrere, i que de fet la tentació humana per la regressió, per la repressió, per les feixistitzacions és una veritat material i històrica. Y llegados a este punto, citaré a una persona que me quiero mucho, que se llama Yayo Herrero, cuando dice que la verdad material del capitalismo global es puro fascismo. Y es así. En concret, perquè això no és la dictadura franquista, si no, no estaríem aquí, ja us ho dic jo, estaríem en un altre lloc, i per tant cal saber què és una dictadura feixista i què és una democràcia en deriva autoritària. Jo mai compararia l'estat espanyol amb l'estat turc, des del punt de vista de la degradació democràtica, de l'autoritarisme, són diferents, però clar, és que l'altre dia al ministro de Interior turco le preguntaron cómo es posible que usted suprima alcaldías kurdas, y dijo, pues com hace el Estado espanyol con los catalanes. Vull dir que cada comparació va ser autocomparació del ministre. I clar, vivim en una excepció permanent, no només climàtica, també no només econòmica. Jo crec que hi ha una frase per juntar-ho tot, totes les emergències que tenim. Jo crec que hi ha una emergència democràtica que és el cràter i la metàstasi de la corrupció. És a dir, jo crec que la màfia és la fase superior del capitalisme, és així, vull dir, això és com funciona el món. I ara entrant en el tema de les retallades, hi ha un advocat laboralista que ja suposareu qui és, que m'estimo molt, que és en Gil Matamala, que deia que en la singularitat històrica de l'estat espanyol sempre ha sigut l'últim en incorporar-se a qualsevol nova conquesta democràtica en drets civils i el primer en marxar-ne. I això és així. És veritat que s'ha parlat molt de l'11S del 2001, però no. L'accelerador de la repressió, a part que forma part de la pròpia història del nucli dur de l'estat espanyol, va començar amb Aznar, amb la segona Aznaritat. No és que haguéssim tingut un PSOE molt amable, de la patada de la llei Corcuera, i també terrorisme, moltes coses, vull dir, que es van teoritzar uns drets que mai es van arribar a desplegar. Però jo crec que, òbviament, des d'octubre del 2017, quan aquell referèndum es materialitza amb els cossos de milers i milers de persones que protegeixen urnes, els vots del sí i els vots del no, crec que estem, òbviament, en una fase d'excepcionalitat
penitenciària, política i jurídica, és a dir, continuem tenint i sembla que ens haguem acostumat, i això és un dels objectius de la repressió en el curt termini que acostumen a funcionar, fer-nos conviure en aparent normalitat amb l'excepcionalitat permanent. Continuem tenint mig govern a la presó, mig govern a l'exili, estem a les portes d'una sentència que redefinirà els límits de la llibertat brutalment a la baixa, que tots viurem en un lloc pitjor, tots, i quan dic tots dic Gràcia, dic Hospitalet, dic Vallecas, dic Dos Hermanas, dic Ávila i dic la Sierra Sur de Sevilla. Tots viurem en un lloc pitjor quan s'empresoni a 12 persones per voler fer. I avui, clar, el d'avui ja és... estem parlant de terrorisme i resulta que no hi ha ni bandes, ni atentats, ni víctimes. I no cal dir, per sort, perquè és obvi que venim d'on venim. Però clar, jo també he viscut aquest retorn enrere i ahir no vaig dormir, us ho dic amb tota... És a dir, al tornar enrere, el Roger se'n recordarà, als 3 de Gràcia, aixecar-se un matí al barri de Gràcia amb 3 companys de 21 anys presentats com a terroristes per tota la premsa i haver d'estar esperant 1.050 dies, no un judici, sinó un arxivament, i que durant aquells 1.050 dies els estan demanant 10 anys de presó a l'Audiència Nacional i haver de fer la memòria com a antídot i com a barricada i com a lluita contra el poder, que és la lluita de la memòria contra l'oblit, en recordar-te de l'escamot barceloní d'alliberament nacional, que mai va existir. El bateig d'aquell grup va ser a la comissaria de funesta i sinistre record de la Via Laietana, en recordar-te d'Acció Radical Catalana, que va sortir un dia també l'any 98 contra les ETTs, i resulta que els dos seus impulsors eren agents del cos nacional de la policia, en recordar-te del GAC en el cas de l'anarquisme, fa molt poc temps fèiem una campanya, molt poc temps, dic 2 o 3 anys, jo també soy anarquista, i Piñata i Pandora, ha acabat en arxiu, és que no, ha acabat... I Resistència Galega fa res també, fa 3 anys ens van anunciar que hi havia un grup armat gallec i aquest juliol, perquè el titular és així i el desmentiment és així, l'Audiència Nacional ha desistit, perquè simplement diuen que no hi ha grup. I l'altre, òbviament, és que la repressió es planifica, això no ha sigut res improvisat, és abans d'una sentència, és enmig d'un cicle polític convuls on la qüestió catalana marca l'agenda i inestabilitza la governança de l'estat espanyol i on estem monitoritzats i controlats per les noves tecnologies de disciplina i control social, siguin cibernètiques, informàtiques o telemàtiques. El 80% dels alcaldes i alcaldesses d'aquest país imputats o investigats per donar suport, un judici a la mesa del Parlament que ara ens diuen que serà a finals de la tardor i més de 1.500 investigats, pallassos, rapers. Per tant, complicat, però jo crec que quan parla de l'antifranquisme no és tant per comparar la situació, sinó per recordar una cosa que també deia la Yayo, que a mi em sembla important en temps tan complexos, que és, citando a Churchill cuando decía lo de hay amigos, enemigos y compañeros de partido, o l'altre, al Pío Cabanillas se li atribueix aquella frase quan entrava Fraga pel passadís, amb els seus 7 magnífics, deia al suelo que vienen los míos. Jo crec que quan parla de l'antifranquisme parla de la unitat, i de que si no... Unitat en la diversitat, perquè s'ajunten els diferents, si no seria homogeneïtat. Unitat en la diversitat, en la pluralitat, en la complexitat, en la discrepància i en la dissidència. Però els drets de tots i de totes estem amenaçats, o com diria Pasolini, que ho citeu molt a un llibre que us recomano moltíssim, que és Petróleo, que també participa la Yayo, todos estamos en peligro, tots estem en perill. Per tant, conèixer molt bé què va ser el 1898. Jo tinc també un referent basc, que és el Sabino Armazábal, també ecofeminista, m'atreviria a dir que un any del 2001, del 2000 el van detenir, va estar un any a la presó. Ho dic perquè el que està passant no és nou, no és una cosa... El que és nou és la dimensió, que agafa exactament a un 50% d'una societat i que van a condemnar 12 i a perseguir 7 per atemorir-nos a totes i a tots. I el van acusar de desobediència civil pacífica al servei d'ETA. Deixem-ho aquí. Avui el Pedro Sánchez ha dit que la monarquia és l'expressió de la Segunda República. Lo ha dit, lo ha dicho en Nueva York. Entonces, bueno, y capitalismo salvaje es pleonasmo, eso seguro.
I què anava a dir? Això, i aleshores va estar un any a la presó, va estar 10 anys esperant, li demanaven 10 anys a presó, el van condemnar, de fet, a 10 anys a presó en primera instància, va fer recurs al Suprem i justament quan complia 10 anys estava fora, el van absoldre en tots els termes, amb una sentència, per cert, que defensa la desobediència civil com a mecanisme democràtic en un estat social i de dret i una forma de protesta democràtica que ha de ser acceptada i entesa pels poders públics. Però clar, la condemna va ser a 10 anys, no dins de la presó, sinó a fora. I en el judici el fiscal li va dir... El Sabino li va dir al fiscal, vamos a ver, ¿se puede ser de ETA sin saberlo? Y el fiscal li va dir, por supuesto. I com va escriure el nostre estimat Santiago Albarrico, aleshores ETA està integrada per 47 milions d'espanyols. Perquè aleshores tots, si no ho pots saber, potencialment som 47. I jo ho veuria al revés també, dic per fer, si fan el que fan, com deia també una tupamare molt coneguda, arriba l'ánimo compañeras, si han vuelto a venir es porque seguimos estando, no? És com va dir el fiscal des d'un punt de vista freudià ara, fa 2 mesos. Jo em vaig sorprendre molt, no parlaré del nom, el nom del fiscal és Fidel Cadena, que deixem-ho aquí, els noms són accidentals sempre, no té la culpa, però a mi em va sorprendre, jo soc la fiscal general de l'Estat i l'acomiado, perquè en la intervenció final de la Fiscalia demanant el que demanava, va dir ¿por qué enviamos policía a aquel territorio? Porque no quedaba nadie allí para defender la unidad de España. Si això no és una derrota, digueu-me què és. Bé. Crec que és un bon final per donar pas a les vostres intervencions. I demà manifestació a Sabadell, sisplau, a les 6 de la tarda. I que el Roger us resumirà una mica aquí davant. Aquest, no? Hola, què tal? Bona tarda. Bona tarda, Roger. Que m'aguantaràs un moment, Picazo? M'aguantaràs els pòstits? Pili, Mili, Zipi i Zape. Ara és quan fem el show. Primer volia donar-vos moltes gràcies a tots per venir, subscriptors i subscriptores de Crític, que sabeu que sou els que feu possible que fem aquests actes. I abans de passar a les preguntes, és que ha arribat carta de Lledoners. Perquè sabeu que una de les claus que Crític pogués arrencar al començament va ser que, a més de tota la gent que va o que veu invertir en el Verkam i en el crowdfunding de Crític, que després es va fer subscriptors, vam comptar també amb petites inversions de socis i sòcies col·laboradors de la cooperativa, que en aquests moments són 60 llargs socis col·laboradors que van fer petites inversions, petits capitals. Un d'aquests socis col·laboradors és un senyor que vam anar a veure, el Picazo i jo, allí a la seva fàbrica del Vallès, i que va ser una de les reunions més fàcils que vam fer per aconseguir un nou soci, una inversió de Crític. Era un senyor que es deia Jordi Cuixart i que mai falla cap aniversari, però avui, com sabeu, no el podem tenir aquí, però cada any ens fa arribar, des que està tancat, una carta que ens acaba d'arribar ara i que no ho teníem previst, però la llegeixo aquí, que diu així. Estimadíssima família de Crític, el compromís que destileu aquests dies és encara millor notícia que el mateix aniversari. El sabadellenc Xavier Vinader es demanava ser honest amb si mateix i segur que vosaltres no podríeu sentir-vos més orgullosos per aquests 5 anys. Enhorabona per l'exigència, per pensar en gran i ser valents també en els moments difícils, per desgranar-nos aquell món que tenia al davant Montserrat Roig. Persistirem perquè aquest món encara el volem més just, digne i feliç. Seguirem preguntant-nos-ho tot i mai res ens farà renunciar a les ganes boges de vida. Us abraço fort i amb tota l'esperança del món en els dies que vindran. Recordem sempre que tot això només té sentit si ho fem junts i sense demanar renúncies a ningú. De tot cor, Jordi Cuixart.